Ja aquí al port de València més tard del que estava previst. La primera passa és el peritatge per veure com ha quedat el buc després de l'incendi i la posterior extinció de les flames a la sala de màquines. Després seran els passatgers els que finalment podran accedir aquí. Primer, per les seves pertinences, sabem que molts d'ells tenen no només objectes personals, sinó també medicines i duen ja tot el dia aquí a València. Després també serà el torn dels vehicles. Molts d'aquests passatgers han viatjat amb els seus vehicles i també hi ha camioners que estan aquí a València. Els 350 passatgers arribaren ahir vespre al port de València. El primer grup ho va fer passades les 8:30 del vespre. Eren els 127 passatgers que havien estat traslladats amb el Bridge, un ferri de la mateixa companyia italiana. La resta, 252, arribaren davant les 10:30 del vespre a bord del vaixell MSC Arica. I un d'ells, Ivan Ros, va ser evacuat en helicòpter per motius de salut. Som portador d'un DAI, d'un desfibrilador. Quan no t'avisen que te posaran una cintalleta igual de grossa que una lavadora i te pujaran a 80 metres amb un cable que te pugen com si fossis una pluma, ni t'enteres, la veritat. Doncs pues, home, dic la veritat, com que ningú no veia com ho farien així, doncs pues m'he pujat, ja està. La resta, una vegada tocat terra, lamentaven la desinformació i els moments d'incertesa que havien patit. Una mica de caos perquè falta d'informació i ha passat el dematí, no feien res, i després les dues me l'han fet evacuar el barco i molt de caos. És una cosa un poc caòtica perquè no s'espera ningú això i bé, és veritat que no s'ha duit del tot malament, però sí, sí, ha estat un bon xasco. La companyia els va traslladar amb busos a diferents hotels de València en espera de poder recuperar tot el que duien a bord. No nos han dicho absolutamente nada, que mañana nos informarán en el hotel, cómo no nos han dicho todavía, ni cuándo, ni nada. O sea, estamos al aire y así seguimos desde esta mañana. I és que molts no podien anar-se'n a casa seva, ja que els seus vehicles, equipatges i documentació havien quedat al Tenàcia. Sents coses, que si està inundat on estan els cotxos, per l'aigua que han tirat, que si no, ells no diuen ni sí ni no, no diuen res. Jo crec que si no diuen res és perquè no deu estar tot bé. Cansats després d'una odissea de més de 24 hores per a molts, ja que el ferri havia sortit del port de València a les 10:30 del vespre del diumenge, se n'anaren a dormir encara amb el dubte de quan podrien reprendre el seu viatge. El ferri Tenàcia de la companyia GNV cobria la ruta entre València i Palma. Quan es trobava a 53 milles a l'oest de la Dragonera, a les 2:15 de la matinada, es va emetre el senyal d'alarma per un incendi a la sala de màquines. Salvament Marítim i la Direcció General de la Marina Mercant varen mobilitzar 4 embarcacions i 3 mitjans aeris fins al punt on es trobava el vaixell a la deriva. Mentrestant, un ferri de Baleària que cobria la mateixa ruta que el Tenàcia va quedar durant unes hores a la zona per si era necessari desembarcar el passatge. Una brigada contra incendis va treballar des del primer moment per extingir les flames a la sala de màquines, mentre que els passatgers varen ser dirigits inicialment a la coberta equipats amb les armilles salvavides. Durant el matí arribaren en helicòpter 3 dotacions de bombers des de la península. Varen accedir al ferri per inspeccionar-lo i controlar els punts calents. A les 2:30 del capvespre, pràcticament 12 hores després de l'incident, els passatgers començaren a ser evacuats. Primer baixaren per un tobogan als bots salvavides i després varen ser repartits en 2 vaixells diferents. Un dels passatgers va ser evacuat en helicòpter cap a l'aeroport de Reus atenent les seves condicions físiques. Evidentment és una excepcionalitat, pero demuestra que los sistemas de seguridad y de emergencia a bordo han funcionado perfectamente. Todo el pasaje se encuentra a salvo. El ferri de GNV ha estat remolcat a 4,7 nusos pel vaixell Xerea durant més de 18 hores. Ara que ja és al port de València, començarà una investigació per part de la Comissió Nacional d'Investigació d'Accidents Marítims.